inversió amb els seus pobles per resaltar, d'anomenar, les places per minus vàlids, i està destinat al Parc Can Gai. És una obra que té una col·laboració, diguéssim, amb tres formes de mobilitat de Barcelona. De fet, ells ens aporten el 95% dels recursos. Nosaltres hi fem una petita aportació i bé, és un projecte que portem també durant un any i mig treballant-hi, a l'endemà darrere, i al final doncs, la realitat hi comença aquest dilluns. I el tema de l'unitat doncs, és el que farà la mateixa bandera, perquè és el primer projecte d'aquestes característiques que està a tot des de la zona del corredor, diguéssim, que va cap a Barcelona amb un ús urbà. I llavors seria fins aquí, a part també valorar que aquests dies tenim uns quants carrers una mica en l'aire, és perquè s'ha iniciat tot el que és el tema de parxejats i millores de l'asfaltat, que és una actuació de 230 euros aproximadament, i que es portaran, s'ha començat ja fa 3 setmanes, en realitat que es va començar i que fins a final d'any doncs, estaran fent aquesta actuació. Està previst que encara faltin unes 4 setmanes perquè es finalitzi. I fins aquí seria la informació diversa. Llavors passaríem a una compta de retets, que el decret del 297 al 404. Aquí sí que en tota la sèrie de decrets voldria destacar el decret del 420/2021, que aquest és un decret que al final és entrat a l'últim ple com a regidor de l'Anna Rieta, vale? I seria les delegacions que l'Anna Rieta li portarà el que és educació i el que a part de ser representant dels consells escolars, i el POL s'acaparà la que és l'atenció ciutadana. Llavors passaríem al punt 4, que és l'aprovació de l'Assemblea del Conveni de Coordinació Intermunicipal entre diferents ajuntaments de les comarques del Vallès Oriental i del Vallès Occidental per la prestació conjunta del servei de taxi en l'àmbit del territori. Si m'ho deixen, els papers. Sí. Es proposa una reducció dels següents acords. Primer, aprovar la segona línia del conveni de coordinació intermunicipal entre diferents ajuntaments de les comarques del Vallès Oriental i el Vallès Occidental per la prestació conjunta del servei de taxi en l'àmbit territorial d'aquests municipis, amb la incorporació dels ajuntaments de Cardedeu, Figaró, Figaró-Montmany, Llinars del Vallès i Sant Llorenç Savall, i la pròrroga del conveni per a 4 anys més. La incorporació plena de l'Ajuntament de Figaró-Montmany es podrà quan tingui aprovades les mateixes tarifes que la resta dels ajuntaments signants del conveni i respecte a l'Ajuntament de Cardedeu quan disposi de l'autorització de la Generalitat de Catalunya per l'adhesió al conveni. Segon, facultar l'alcalde president per la signatura de la segona renda del conveni. I tercer, comunicar aquest acord a tots els ajuntaments signants de la renda, a Transràdio, a la Direcció General de Transports i Mobilitat del Departament de Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya. Y después de eso, si me pilla más, no la veo, pues determinado. Bueno, es la palabra sobre.
i dels residus comercials del Consorci per a la gestió de residus del Vallès Oriental per a l'exercici 2022. Segon, autoritzar i disposar per a l'aplicació pressupostària de recollida ordinària de residus l'import de 719.456,33 euros en concepte de conveni de recollida de residus del 2022. Facultar l'alcalde per la signatura dels documents que siguin necessaris per a la formalització del present acord i donar trasllat del present acord al Consorci per a la gestió de residus de la Generalitat. Molt ràpida, celebrem, perquè em sembla que és interessant, el fet que es
6.000 euros de la vorera de la Font de Sant Cristòfol fins a Can Sabater, perquè és un projecte que l'obra anirà a pressupost 2022. 3.249,81 euros de la intervenció de pluvials de Pineres, que és, ha sigut un sobrant, perquè aquesta cosa ja està ja feta, per tant, aquest sobrant és que pensarem. 96.642,94 euros d'enllumenats diversos, que a l'igual que la Font de Sant Cristòfol, anirà a pressupost 2022. I 46.000 euros d'inversions a la fàbrica Àrea 3, perquè recentment havíem rebut una subvenció que ja cobríem amb la que cobríem totes les intervencions per la llista de la fàbrica, per tant, podem derivar aquests 46.000 euros a aquesta modificació. Molt gràcies. Si hi ha alguna intervenció? Sí, sí. Bona tarda. A veure, nosaltres aquesta modificació de crèdit que presentem de la programació de la plaça de setembre, hem de dir-vos que ens ha sorprès bastant. Nosaltres no hem estat d'acord i seríem bastant d'acord en millorar aquests espais públics que a més a més a sobre fomenten la cohesió social de les ciències humanes, doncs endavant amb el que calgui, ja sigui perquè s'hi facin en aquests espais públics, actes festius culturals o simplement d'esbarjo. No? De fet, vam votar a favor en la proposta de l'any 2021 quan en aquests pressupostos ja hi anava per suposat aquesta remodelació. No? Nosaltres en aquell moment no estàvem massa convençuts de votar que sí en aquella remodelació, perquè ens semblava que el poble, igual que ara, pensem, no ens semblava, sinó pensem que té unes necessitats bastant més prioritàries que remodelar una plaça que no es cau a tros, també la plaça, que es podria haver aguantat una temporadeta més i ara potser ha arreglat part del poble que hi ha veïns que estan pagant els impostos i no la tenen adequadament en ordre. No? Tot i així vam votar a favor perquè ens va semblar que possiblement aquesta, a part de veure que en el pressupost també hi havia partides perquè col·lateralment aquesta remodelació es anava arreglant el poble, també vam votar a favor perquè ens semblava que podria ser que aquesta remodelació de la plaça iniciés un projecte general municipal de millora de mobilitat i centralitat del poble. Clar, per tot això nosaltres vam votar a favor. I ara ens sorprèn que després d'haver votat a favor en els pressupostos, nosaltres vam iniciar un procés participatiu, en el qual nosaltres ja estem d'acord amb els processos participatius, sempre que siguin transparents i clars. En aquest procés participatiu hi va haver la feina d'un aspirant a adquirir el projecte, diguéssim, no? De poder-lo fer. Es van ensenyar a la normativa que nosaltres vam sol·licitar. I després hi havia aquesta és la feina dels aspirants en això. Després hi havia la feina dels tècnics de l'Ajuntament en seleccionar tots els projectes on ens vam explicar quatre que complien i que consideraven que es podien dur a terme per característiques del poble i econòmiques. I després hi havia la part de la població que es va molestar o que va gratuïtament participar en un procés participatiu, que va rebre una informació i que amb aquesta informació que va rebre va votar un projecte. Clar, nosaltres ara ens plantegeu uns canvis en aquest projecte que d'entrada jo particularment desconec quins són els canvis, no sé si els podeu explicar. I també us agrairíem doncs, que ens expliquéssiu si en aquell moment no us vau veure aquests canvis, vull dir, perquè si és així, perquè es va permetre que aquest fos un dels pressupostos finalistes. A veure, un segonet, perquè volia dir totes aquestes coses. I després, el que també ens sembla important és que una remodelació o un canvi, sempre que sigui per bé, està bé, si no t'escala els pressupostos, doncs que estem parlant de 150.000 euros, que ens sembla que amb tot el que està pujant a cada dia de vida, que esteu pujant a l'impost de vida i a l'any que ve al poble, perquè no arribeu a cobrir les despeses de corrent de l'Ajuntament, no? Home, aquesta partida que deixeu de fer perquè ens heu explicat que no hi ha hagut temps material de fer aquests arranjaments, ho passeu aquí, ens sembla, no sé com dir, de poc coherent, no? Entenem que ho heu fet bé, que realment està correcte, que ho dèieu d'aquí i ho passeu en allà, que això a més ens acabeu d'explicar que passarà l'any que ve, per tant, si no es deixa de ser el fet d'arranjament del poble, però no acabem de veure que sigui el més oportú aquest important elevat per una altra estona. Que no sé, com si ens havia semblat que hi havia hagut una feina de molta gent per
decidir que aquell pressupost i aquell projecte era el correcte. Per tant, nosaltres en principi ens abstindrem. Gràcies. Com és que ara sabeu que costa llevar-te passar el procés legislatiu? No ho sabeu.
un procés participatiu per nosaltres no, no té sentit, perquè no, no, no és... no calia. Bueno, no, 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 això ens ha fet. El procés participatiu era, és el primer procés participatiu que fem d'aquestes característiques, d'un tema d'una obra. Va presentar molta gent els seus projectes. Els seus projectes, al final, una cosa és presentar el projecte, la teva idea, amb unes valoracions aproximades, i una altra és quan passes, diguéssim, amb el programa que et compta cada partida. Jo què sé, si tu fiques un penal, aquells quatre que vols del penal, les característiques del penal, el model, i tot això va lligat amb uns imports. Llavors, amb el dibuix que hi havia en el projecte, per no desvincular el procés participatiu, que és el que havia guanyat, hi havia unes característiques d'uns penals, que potser són més cars que uns altres, que podríem fer la plaça d'uns altres tipus de penals. Estic posant els penals com a exemple, eh? Però llavors, aquí ens trobem que estem desvinculant el procés participatiu. O sigui, quan la plaça estigui feta, és realment el que està en el procés participatiu. O sigui, la imatge, veuràs tu mateix. Per exemple, un joc que s'ha proposat, que és un jumper, que és una de les que es fica a terra i pot anar salting, no? T'ho vist amb sis, amb un horitzontal, no passa, ho has fet igual, perquè el joc, per exemple, és un espai petit. O sigui, el joc és l'única modificació que s'ha fet, però també implica molt, suposo, perquè és una cosa que és residual. L'import és totes les materials que hi ha. Presentarem uns bancs que fan tota la circular de la plaça. Les característiques de bancs, hi ha diferents tipus de materials i a més és de forma circular, no és en forma recta. Llavors podem fer-ho recte. Doncs fer-ho recte no és una sentida, però sempre és per dir-ho. Tot això que ens diu és físic, però abans del procés participatiu, perquè llavors ja nosaltres entenem que hi ha possiblement algun projecte que es presentava, que es va desestimar, no sé per què, perquè no s'havia analitzat econòmicament i... No? No, no, sí, clar. Els que no van entrar, no sabem si és així, no t'hi van ser. Sí, sí. No, ja té l'informe, ja és tot, després passarem tot a una cafè. No, no, clar, només no. No, però com s'havien d'ajustar el mateix pressupost. Sí, sí. Sí, el pressupost anava inclòs dins del concurs d'idees. Sí, però bueno, aquesta és la situació que ens hem trobat ara i bueno, i com a govern, no? Podríem decidir, escolta, doncs tu encara no té el projecte aquest que ha guanyat, ens quedem amb els propis partits, perquè el treball no tira endavant, possibilitats de perdre les subvencions que reben, i anar a fer passar el segon. I potser el segon, quan entri més en detall, el més clar en un
en la seva zona d'equipaments, la seva zona de jocs, ni desenvolupada. Ni està, ni se n'espera. Per tant, jo crec que per una qüestió de rebut o també de justícia municipal hauríem d'intentar avançar primer en aquells barris on no hi ha cap mena d'equipament en aquest estil, abans de procedir a una reforma d'aquestes característiques, més o menys amb el cos que té això. Però, a part d'això, a mi no m'agradaria fer un esment, i és en referència al procés participatiu. Jo no entraré a valorar la participació des del punt de vista de les persones com ho han fet, perquè des de la nostra perspectiva estem molt contents que hagin participat i ens agrada que ho facin i els animem a que ho continuïn fent. Però el que sí que m'agradaria entrar és en el disseny d'aquests processos participatius. Els tres darrers processos participatius que s'han fet a Santa Eulàlia, les dades ens demostren que la participació és molt baixa. I això no és un problema dels que hi participen, això és un problema dels que dissenyen el procés participatiu. I aquí és on ens hauríem de sentar i seure. En el darrer procés participatiu, igual que amb els altres, les dades que avalen l'opció que ha sortit ens demostren que tenim un problema amb el disseny dels processos participatius. Quan tan poca gent participa, vol dir que alguna cosa no hem fet bé. I quan s'insisteix en mantenir la mateixa empresa o el disseny similar, malgrat els resultats anteriors, vol dir que alguna cosa no hem fet bé. I quan en els debats on hem pogut participar dels dissenys d'aquests processos participatius es fan esmenes, es discuteixen coses, l'oposició aporta punts que s'han de canviar i no s'accepten en aquell procés participatiu, però en el següent, part d'aquelles coses que sí que s'havien plantejat en l'anterior s'incorporen, tenim un problema amb el disseny participatiu. Per tant, resumint pel que he dit, nosaltres ens abstindrem perquè considerem que aquesta plaça no era una prioritat, però també perquè ens preocupa molt el disseny dels processos participatius, perquè amb participacions tan baixes apuntalar decisions de despesa tan importants, crec que una cosa que no s'ha tingut en compte i que s'ha vingut demanant periòdicament és que hi hagi un llindar mínim de participació perquè aquests processos avalin una decisió tan important com invertir 150.000 euros de diner públic, sabent, com he exposat, que hi ha altres prioritats que podrien ser més interessants. Participatius, a la gent encarregada de la Diputació, que també s'encarrega de transportar
representants perquè puguin prendre decisions. És evident que traslladar determinades decisions amb un gest de retorn a la ciutadania amb coses concretes és una forma més d'apropar a la ciutadania la codecisió. Però aquesta codecisió ha d'anar de la mà també de fixar llindars mínims de participació, perquè si no, el que estem fent amb això indirectament és contrari al que ha triat la ciutadania, i la ciutadania ha triat els representants perquè posin en pràctica els seus programes electorals. Si després aquests representants fan processos participatius on la participació és baixíssima, malgrat que aquestes persones que han participat han fet una feina molt bona, segurament, jo no la qüestiono, aquest és el problema. La ciutadania ens ha escollit perquè prenem decisions. Les decisions també impliquen que quan volem que la gent participi s'ha de posar un mínim, perquè si no ens podem trobar que uns pocs decideixen el que han triat uns molts quan s'han fet les eleccions. I aquesta és la crítica pel que dèiem del disseny d'aquest procés participatiu, considerem que no és l'adequat, com tampoc ho va ser el de porta a porta, malgrat que estem a favor de participar amb un 8% de la ciutadania. No és el primer, no és el segon, és el tercer. Jo crec que ja començaria a ser hora de que prenguessin la lliçó, que no haguéssim d'esperar a més processos participatius perquè canviem això, i perquè això està a l'ordre del dia de molts i molts processos participatius on una de les condicions que es posa és un llindar mínim perquè aquell procés participatiu sigui vàlid, malgrat que hi hagi molta gent que ha fet molt d'esforç per participar i aportar propostes. Perquè, insisteixo, ens podem trobar, com ens estem trobant, que molts pocs decideixen sobre el que han decidit la majoria. Gràcies. Gràcies. Hi ha coses que has dit que no comparteixo, però bé, com has dit, el poc a poc un 1% és un èxit a nivell de participació. Això ens ho vam manifestar des de tots els àmbits especialistes en nivell de participació. Bé, és una feina que tenim i que mirarem d'anar fent processos participatius perquè vagi incrementant-se i que hi ha coses que tenim correctes. Però bé, hem d'agafar perquè hi ha més volum de ciutadania que s'implica. Dit això, si pas passarem a les votacions, vots a favor, abstencions. Passarem al següent punt, que és avui som dia 25 de novembre, i és el dia internacional de la eliminació de la violència contra les dones. Doncs aquí tenim la regidora, la Anna Montes, que anem a Bona nit. Primer de tot, recordar el perquè 25N. El 25N es commemora perquè el 25 de novembre del 1960 tres dones, tres germanes, que són la Pàtria, la Minerva i la Maria Teresa, van ser assassinades en mans del general Trujillo a la República Dominicana. I arrel d'aquí, al cap d'uns anys, les Nacions Unides va declarar que el 25N seria el Dia Internacional per erradicar la violència envers les dones. Començaré amb un petit discurs i després arrencarem amb l'article de manifest. Avui és el Dia Internacional per erradicar la violència envers les dones. Un any més lluny seré aquesta xifra, aquesta data, perquè les xifres estan anys lluny del que hauria de ser normal, que la xifra fos zero. Segons dades oficials del Consell General del Poder Judicial, han estat assassinades a Catalunya 7 dones en mans de les seves parelles o exparelles. Però si ho creuem amb les dades oficials de l'administració, han estat 12. Avui, que a Granollers, el Consell Comarcal de la Mare Núria Mainau i de la consellera Roser Colomer feia la presentació de les dades de la comarca, dades sorgides en relació a la violència dels dos partits judicials que hi ha, que és Granollers, que aglutina 35 municipis, i Mollet, que n'aglutina 7. En aquest compte de municipis no hi consta els municipis del Baix Montseny perquè pertanyen al partit judicial d'Arenys, però sí que s'incorporen els municipis del Moianès. A Catalunya hi ha 19 jutjats exclusius en matèria de violència sobre la dona. Gràcies a aquest avanç legislatiu, sobretot en el marc de la llei 1/2004, es pot accedir als instruments de protecció i intervenció, però per fer-ho cal presentar denúncia.
En aquests últims anys hi ha hagut una tendència creixent d'aquest nombre de denúncies i entre el 2013 i el 2019 havien baixat unes altres dades, però malauradament, degut a les mesures de flexibilització de la pandèmia, s'han tornat a disparar les denúncies. El 2020 es van posar 1.011 denúncies al Vallès Oriental, 661 a Granollers i 350 a Mollet, tot i que són un 20 i un 10% menor que l'any anterior. L'any 2019 s'havia assolit el rècord amb 1.219 denúncies. 3 de cada 4 denúncies s'originen per la pròpia víctima, directament interposada al jutjat, corresponent a les agressions rebudes. En aquest cas, un 20% a Mollet venen per la intervenció policial, allà a Granollers, i un 20% a Mollet i un 8,5% a Granollers. Què vol dir això? Doncs que la responsabilitat està en mans de la víctima, està en mans de la persona que està patint l'agressió. I per tant, aquí hi ha una feina rellevant en relació a tant a l'entorn comunitari com també l'entorn familiar, com també l'entorn administratiu, com també l'entorn policial, que s'ha d'incrementar i que calen coses i instruments perquè la persona, en el moment en què posi la denúncia o l'entorn, es pugui activar el procediment que convingui. Ha evolucionat les denúncies prestades actualment, són 43 de cada... L'evolució de denúncies presentades està incrementant. Actualment es presenten 43 denúncies per cada 10.000 habitants i a Mollet està en relació a 64. Vol dir que a la zona de Mollet hi ha major incidència? Potser no. Potser té a veure amb la persona que exerceix la justícia i la perspectiva que en té. Les denúncies al Vallès Oriental representen el 5% de les denúncies de Catalunya. Aquestes augmenten sobretot en èpoques d'estiu i en vacances de Nadal. Les ordres de protecció s'entenen. Estem en el top 10. És el partit judicial dels dos partits judicials del Vallès Oriental desestimen entre un 55 i un 60% de les denúncies. Per tant, aquí demanem una revisió dels instruments i dels protocols per afavorir que la persona que presti la denúncia després se la protegeixi. El 2020, el total de denúncies falses a tot Catalunya era de 0. En el cas de Granollers i en el cas de Mollet es van adoptar 230 mesures de protecció, representant un 100% de l'àrea metropolitana. 47 ordres d'allunyament presentades a Granollers, 24 a Mollet. I a més, també es va aprovar la prohibició de comunicació per part d'entre víctima i agressor, al revés, perdó, d'agressor a víctima, 47 a Granollers i 18 a Mollet. També altres mesures civils. D'aquestes 192 ordres, a més, un 40% anaven en relació a l'exparella i un 30% en relació a la parella. Dades que fan mal. Una d'elles és que 33 persones d'aquestes 1.011 denúncies no van prestar declaració per la por a les represàlies o per la situació legal en la qual es troben, perquè moltes d'elles tenen vinculada la situació amb la seva parella, que és la persona que normalment té recursos i que té el permís d'estrangeria. S'ha produït un augment de 100.000% de trucades a 900, 900, 100.000. És el telèfon gratuït, completament anònim, que posa a disposició l'administració. El mes de març van ser 890 trucades. El mes d'abril van ser 454 a tot Catalunya. Aquest augment ha augmentat un 30% d'un any a l'altre, del 2019 al 2020. I les trucades, sobretot, van incrementar en l'època del desconfinament, amb la flexibilització també. Els casos de violència i de violació segueixen estant a l'ordre del dia. Generen un impacte emocional i psicològic molt fort cap a totes les dones, condicionant-nos la llibertat per poder exercir els nostres drets. I comencem i seguim reivindicant que no podem ser valentes, podem ser lliures. I malgrat tot, el problema principal, com hem posat de manifest, segueixen sent les llars. Els responsables d'aquestes agressions i d'aquesta violència estan en mans de persones conegudes, d'amistats i de familiars, on es produeixen aquest 80% de violacions, abusos i assetjament. La dicta, el
que passa a casa, queda a casa, ens ha fet molt mal. Avui és un bon dia per seguir demanant i reclamant mesures contundents que acabin amb aquesta violència estructural i institucional. Una educació que sigui feminista i coeducativa, uns mitjans de comunicació lliures de violència masclista i una justícia lliure de patriarcals i també de la religió catòlica. I aquí demanem que qualsevol partit lluiti per aquesta veritat. Primer, perquè els llocs on es poden canviar les coses segueixen estant en mans d'homes. En aquest sentit, jo també dic que tinc molta sort de poder ser aquí, de poder-me representar a mi mateixa i també reconec que tinc el privilegi de no tenir aquesta pressió familiar que s'hi converteixen les altres companyes i que, a més, també dic que tinc la sort d'haver pogut anar a la universitat i que hi ha moltes altres companyes que no ho han pogut fer, que no s'han pogut admetre i que, a més, tenen molts més problemes per poder exercir la seva veu. Parlem de violència, però per abordar-la necessitem començar per qualsevol comentari masclista, tallar qualsevol comentari masclista o que posi en dubte o qüestió l'autoestima de l'altra persona. En aquest sentit, qualsevol persona pot ser clau per acabar amb aquesta xacra social. Deixem d'imaginar que la violència és sobretot d'aquelles persones amb menors recursos i deixem d'estereotipar-la. La base comú que converteix aquesta violència és que està exercida per homes, la majoria de les vegades heterosexuals i de procedència europea. Per tant, seguirem parlant de violència masclista i aquesta inevitablement se servirà per actuar si els llocs de poder, com he repetit, segueixen estant amb els homes i que els privilegis, tenint aquests privilegis, se servirà per actuar en aquestes desigualtats que són de base i una font important d'aquesta violència estructural. Però no m'agradaria acabar aquest discurs sense recordar aquestes dones que he dit abans i que han estat assassinades per les seves parelles o exparelles i que es mereixen unes disculpes per no haver sabut arribar a temps. Com bé veureu, també les edats i els llocs són molt diversos. La primera víctima de violència, la primera dona assassinada a Catalunya, tenia 94 anys i era de Badia del Vallès i no se'n coneix nom. La següent va ser la Teresa, amb 91 anys, a Tarragona. La Jordina, amb 34 anys, a Manresa. La Pilar, amb 50 anys, a la Bisbal del Penedès. La Beti, amb 52 anys, a Creixell. La Lluïsa, amb 42 anys, a Corbera de Llobregat. L'Ala, amb 48 anys, a Porqueres. La Mar, amb 38 anys, a Sabadell. L'Antonella, amb 30 anys, a Sant Vicenç, a Castellet. La Pamela, amb 25 anys, a Cambrils. La Dari, amb 30 anys, a Sabadell. Una dona d'anonimat, amb 60 anys, a Vilafranca del Penedès. La Maria Isabel, amb 46 anys, a Ripoll, i com no oblidar-nos del cas de violència vicària que es va produir al Leo amb 2 anys de Barcelona. Per tot això, seguim reclamant que calen eines feministes i una lluita transversal, i per aquest motiu avui, i com altres vegades hem fet, el discurs el llegirem de la mà de totes les regidores que formen part d'aquest ple, que ha estat consensuat per la Federació de Municipis de Catalunya, l'Associació de Municipis de Catalunya, les Diputacions i la Generalitat. I ara sí, manifesta el motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de les Dones de la Violència contra les Dones. Avui, 25 de novembre del 2021, commemorem el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones i volem que totes les accions i tots els actes al voltant d'aquesta data s'estenguin a tots els dies de l'any. La lluita per una vida lliure de violències ha de ser diària. En un món cada vegada més accelerat i canviat, hi ha però estructures que resisteixen a canviar, com ara les coses que provoquen tots els tipus, formes i àmbits de violència masclista. D'aquestes formes de violència n'hi ha que evolucionen, altres que sorgeixen i altres que són reconegudes, tal com ha succeït a partir de la llei 17/2020 de 22 de desembre, que modifica i amplia la llei 5/2008 del 24 d'abril dels drets de les dones a erradicar la violència masclista. La modificació de la llei introdueix el reconeixement de noves formes de violència, com ara la violència obstètrica i la vulneració de drets sexuals i reproductius, que es defineix com la violència que s'exerceix amb l'objectiu d'impedir o dificultar l'accés a la informació veraç necessària per a la presa de decisions autònomes i informades. Pot afectar els àmbits de la salut física i mental,
incloent-hi la salut sexual i reproductiva, i pot impedir o dificultar a les dones prendre decisions sobre llurs pràctiques i preferències sexuals i sobre llur reproducció i les condicions en què es duu a terme. La violència de segon ordre que consisteix en la violència física o psicològica, la represàlia, les humiliacions i la persecució exercides contra les persones que donen suport a les víctimes de violència masclista, inclou els actes que impedeixen la prevenció, la detecció, l'atenció i la recuperació de les dones en situació de violència masclista. La violència vicària, entesa com qualsevol tipus de violència exercida contra les filles i els fills amb la finalitat de provocar dany psicològic a la mare. De manera que, a més de la violència directa que arriben les filles i els fills en el context de la violència masclista, hi ha la finalitat de fer mal a la mare, la qual cosa esdevé un atemptat contra la maternitat i la infància. La violència digital, que consisteix en tots els actes de violència masclista i misogínia en punts en línia comesos, instigats, amplificats o agreujats, en part totalment, en l'ús de tecnologies de la informació i de la comunicació, plataformes de xarxes socials, webs o fòrums, correu electrònic i sistemes de missatgeria instantània i altres mitjans semblants que afectin la dignitat i els drets de les dones. Aquests actes causen danys psicològics i fins i tot físics, reforcen estereotips masclistes, danyen la dignitat i la reputació, atempten contra la privacitat i la llibertat d'obrar de la dona i causen pèrdues econòmiques i obstaculitzen la seva participació política i la seva llibertat d'expressió. La violència masclista digital és, al mateix temps, un tipus de violència masclista i un nou àmbit. Lamentablement, és un gent treballador, perquè en totes les seves formes gaudeix d'una gran impunitat. Segons diferents estudis, com el que va publicar la revista Kikara Magazine el 2018 o el de l'Amnistia Internacional del 2017, el 76% de les dones han canviat les seves conductes per por a patir ciberassetjament i el 26% decideixen ignorar aquesta situació, molt probablement perquè el sistema no està donant respostes efectives que garanteixin la protecció i seguretat que necessiten les dones que pateixen aquest tipus de violència. No podem oblidar, però, que les xarxes socials també són un instrument de suport mutu i de solidaritat i que poden esdevenir un canal de denúncia i de visibilització de moltes formes de violència masclista. Per això cal potenciar les xarxes socials en perspectiva feminista, perquè esdevinguin també instruments de conscienciació i supervivència dins el sistema patriarcal. L'esmentada modificació de la llei també reconeix diversos àmbits en què es produeix la violència masclista. La violència en l'àmbit de la vida política i l'esfera pública de les dones. En aquest cas, la violència masclista es produeix en espais de la vida pública i política com les institucions polítiques i les administracions públiques, els partits polítics, els mitjans de comunicació o les xarxes socials. La violència en l'àmbit institucional, constituïda per les accions i omissions de les autoritats, el personal públic i els agents de qualsevol organisme o institució pública que tinguin per finalitat retardar, obstaculitzar o impedir l'accés a les polítiques públiques i a l'exercici dels drets que reconeix aquesta mateixa llei per assegurar una vida lliure de violència masclista, d'acord amb els supòsits inclosos en la legislació sectorial aplicable. Per tant, disposem d'un instrument legal més per treballar contra aquest tipus de violència. Finalment, volem destacar l'impacte i la indignació que ens produeixen les violències sexuals, les quals ens sacsegen intensament. Des d'aquí, avui, 25 de novembre, volem reiterar tot el nostre suport i la nostra empatia a les supervivents i al seu entorn. No podem continuar consentint que les dones visquin amb por, amb llibertat coartada per l'amenaça d'unes agressions sexuals que ja haurien d'estar desterrades d'una societat democràtica i lliure. Les violències sexuals atenten contra el principi de llibertat individual. En aquest sentit, la llei 17/2020 recull per primer cop una definició del concepte de consentiment sexual, que s'entén com la voluntat expressa, emmarcada en la llibertat sexual i en la dignitat personal, que dona pas a l'exercici de pràctiques sexuals i la vida. La prestació d'aquest consentiment s'ha de fer des de la llibertat i ha de romandre durant tota la pràctica sexual. No hi ha consentiment si l'agressor crea unes condicions o s'aprofita d'un context que, directament o indirectament, imposi una pràctica sexual sense comptar amb la voluntat de la dona.
centrals que treballen per les violències masclistes, les accions que constitueixen una font de suport i de residència per les supervivents, les que demostren compromís, implicació, coratge i ètica, i les que acompanyen des de l'autodeterminació i que fan sentir les supervivents que no estan soles, abans, durant i després de qualsevol agressió masclista. Cal, doncs, articular i coordinar les actuacions necessàries contra tots aquests tipus de violències masclistes ja existents, ara ja identificades i emparades per la llei 7/2020, i dotar-nos d'instruments efectius per combatre totes aquestes violències. N'és un exemple el nou protocol d'abordatge de les violències masclistes a Catalunya, que ha de vertebrar els circuits d'actuació tant des de les comissions d'àmbit local com des de la Comissió Nacional. Davant de totes aquestes violències masclistes tenim un gran repte, actuar de manera estructural i preventiva i comptar amb tota la població i tots els territoris. Que les dones gaudeixin de vides lliures i dignes en qualsevol espai i àmbit ha de ser eix de totes les societats democràtiques i de les seves institucions. Està en mans de totes les persones que formem aquesta societat la dignitat d'extingir el patriarcat i la seva ideologia masclista. No podem oblidar que cal activar o connectar el sentiment de responsabilitat dels dos homes, perquè de manera individual i col·lectiva assenyalin les conductes i actituds masclistes pròpies i dels seus iguals i se n'allunyin. Cal desobeir els mandats de la masculinitat més tradicional, il·luminant que es realimenta molt sovint a les xarxes, als espais digitals i en tots els àmbits de la societat. Necessitem crear nous referents per construir idees de masculinitat responsables, lliures, igualitàries, diverses, inclusives i cuidadores. Només així, teixint aliances i complicitats, podrem construir un teixit comunitari i una xarxa de recursos que siguin font de salut i qualitat de vida per a totes les dones i tots els col·lectius oprimits d'aquesta societat. Necessitem estendre la cultura dels afectes i les cures. Necessitem vincles segurs, respectuosos i amorosos en tots els àmbits de les nostres vides. Com diu Bell Hooks, considerar l'amor com una acció més que un sentiment per acceptar la responsabilitat d'estimar. Estimar des de la llibertat, la igualtat i el respecte per una vida lliure de violències masclistes. La Organització Mundial de la Salut va posar en quarantena
pendent de tenir aquesta etiqueta de perillós per la salut. Els informes que tampoc us he posat aquí doncs són molt clars i són molt llargs, no, no, tampoc no els llegiré, però sí que doncs, sembla del tot comprovada la seva toxicitat i aquesta toxicitat que s'allarga sobretot a persones que estan en contacte, no només amb general, sinó que estan en contacte amb treballadors, treballadores i sobretot també amb persones amb estat de gestació i després per extensió a la població general. Els riscos que té són de part prematur, de linfomes no Hodgkin, que no sé quins són exactament, però m'afecten especialment, ja sigui per això, per algú imposat en concret, o per barreges de pesticides diversos. Tot plegat ens fa pensar que s'hauria d'aplicar el que se'n diu el principi de precaució, que també no és un principi així establert en el Mordè, sinó que està articulat en el tractat del funcionament de la Unió Europea, i que aquests herbicides, doncs, fins que no hi hagi una declaració del tot convincent, no? I, del tot convincent i que sigui irreversible, irreprotxable i que no hi hagi res a fer, doncs ens sembla que caldria aplicar aquest principi de precaució perquè els informes així ens van cansar. I llavors sí que us llegiré els acords que proposem juntament amb tots els independents d'Esquerra i els grups de CERN i per exemple el ple de la Junta de Santa Eulàlia, els següents acords, que són acords molt assumibles. Primer, demanem la reiteració de l'ús de glifosat i altres herbicides igualment tòxics al nostre municipi, trobant alternatives ecològiques més adequades i respectuoses amb la salut de les persones i del medi ambient. Segon, a més, instem a l'Ajuntament a substituir l'ús de herbicides per mètodes no contaminants que no danyin la salut ni el medi ambient. Tercer, demanem que des d'aquest ajuntament s'iniciïn els treballs necessaris per a la transició cap a una jardineria ecològica gestionada públicament amb criteris de qualitat i sostenibilitat, evitant l'ús de tòxics, les podes excessives, l'ús d'espècies no adaptades al medi i amb necessitats hídriques excessives. Quart, per qüestions de salut pública i per tal d'evitar l'ús d'aquest tipus de productes perjudicials als jardins privats, vivers de plantes i zones sota responsabilitat no municipal, i en la mesura que es pugui, es faran campanyes de conscienciació i jornades informatives dirigides a aquests propietaris de jardins, els funcionaris urbanistes i responsables d'altres administracions. I posem en consideració i esperem que vulgueu fer-ho. Moltes gràcies. Jo ho he fet atenció. Sí, sí. Bueno, nosaltres creiem que la qüestió que presenta Esquerra és que nos decís que Ciudadanos lo ha pedido en varios estamentos, como por ejemplo en el Parlamento Europeo, donde pedimos una eliminación inmediata de esta herbicida para uso no profesional y su eliminación gradual de aquí al 2022, cuando recomienda que la prohibición sea total. En paralelo, una iniciativa ciudadana europea logró 1,3 millones de firmas para prohibir el glifosato y proteger a las personas y al medio ambiente de los plaguicidas tóxicos. El glifosato es el herbicida más ampliamente utilizado en el mundo, sin embargo, preocupa su impacto en la salud humana, como has comentado. Por este motivo, el Parlamento Europeo, en octubre del 2017, exigió una prohibición total de los herbicidas a base de glifosato para diciembre del 2022 y restricciones inmediatas sobre su uso no profesional. Por lo tanto, como estamos conformes con lo que habéis presentado, votaremos a favor. Sí, gràcies, alcalde. Un petit petitó d'una dada també important. El Ramon ho ha explicat tot, ha explicat molt bé la importància. És que res, encara donar més protagonisme al Marí, que ens ho va suggerir que féssim aquesta moció. Ens va explicar, i ho va fer molt bé, la importància en la mort de les abelles que té aquest glifosat. I ell
totes les dades apunten a que les poblacions d'abelles estan caient i estan morint d'una manera exponencial, no només per l'agricultura, sinó també per la rutina, per altres coses, i per tant el petit granet de sorra que podem fer com a individus a l'acció col·lectiva és trobar aquesta moció, però també a nivell individual mirar els productes que comprem i assessorar-nos bé productes ecològics. Hi ha moltes alternatives, hi ha molts espais on tenen alternatives a aquests productes que són tan tòxics i que causen tant de dany al medi ambient i a les altres mateixes. Gràcies. Gràcies. I el punt 4, diguem que és la part d'intentar exposar aquesta responsabilitat a tercers, aquí sí que trobem una mica gran, és a dir, vosaltres totalment d'acord i us demanem ajuda si coneixeu línies de Generalitat, línies de Diputació que ens permetin fer aquestes xerrades, que nosaltres podem disposar d'aquests interlocutors bàsics. Nosaltres ara mateix no crec que tinguem potència tècnica per entrar a discutir amb tothom quines són les alternatives a cada un dels casos. No? Creiem que això sí que necessitem una certificació externa que pugui venir a fer aquestes xerrades. Cap mena de problema, crec que és superinteressant, però ens vol dir que t'agraden des del nostre departament tècnic. Per la resta, totalment d'acord amb el nostre grup, tenim a favor. Seguim. A més, en matèria de reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle pel 2030 i
descarbonitzar l'economia de la Unió Europea per al 2050. A l'abril de 2021, la Comissió va abordar intensificar la visió climàtica de l'objectiu de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, de manera que passin del 40% al 55% pel 2030, respecte als nivells de 1990. El paper de 2020 es va publicar per part del Departament de Territori i Sostenibilitat i de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic l'informe de progrés del compliment dels objectius de reducció d'emissions de gasos amb efecte hivernacle, GEC, avaluació de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a Catalunya 1990-2017. El treball determina que l'any 2017 del total d'emissions catalanes un 5% foren degudes al sector residus i acaba dient l'activitat que més va contribuir a les emissions de gasos d'efecte hivernacle va ser la deposició de residus urbans als abocadors, responsable del 77% de les emissions en aquest any. La Unió Europea també, en la seva directiva sobre residus 2018/850 del Parlament Europeu i del Consell de 30 de maig de 2018, relativa a l'abocament de residus, fixa que els Estats membres adoptaran les mesures necessàries per garantir que pel 2035 la quantitat de residus municipals depositats en abocador es redueixi al 10% o a un percentatge inferior i fixa com una de les seves fórmules de tractament abans que la deposició dels mateixos als abocadors, la seva valorització a través de recuperació energètica. La majoria de països europeus de la zona central nord tenen una forta cultura i sensibilitat ambiental. Per tant, han fet un important esforç de minimització de la generació de residus. Tots ells han minimitzat l'ús de l'abocador. De fet, la majoria d'ells compleixen els objectius comunitaris dels futurs anys. Malgrat això, tots ells tenen una forta implantació de la valorització energètica. La consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural del Govern de Catalunya va manifestar que dictaria una moratòria de la creació de noves plantes de valorització energètica, de l'ampliació de les ja existents a Catalunya, així com el seu tancament. Aquest fet és una gravetat tal que comportaria que s'incompleixin els acords europeus en matèria de gasos d'efecte hivernacle, així com la creació de nous abocadors a Catalunya. Per tot això, el grup municipal, CFP Socialista, suposa l'Ajuntament de Santa Eulàlia el següent acord. Primer, l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana mostra el seu total suport i voluntat de compliment del Pacte Verd Europeu, de la Directiva de la Unió Europea 2018/850 del Parlament Europeu i del Consell de 30 de maig de 2018 i del Decret 646/2020 de 7 de juliol, pel qual es regula l'eliminació de residus mitjançant el dipòsit en el local. Segon, l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Ronçana mostra el seu recurs a la moratòria de creació de noves plantes de valorització energètica, així com de la seva ampliació, en tant que implicaria incomplir els acords europeus respecte a la generació de gasos d'efecte hivernacle, així com la proliferació d'abocadors a Catalunya. I tercer i últim, traslladar la posició d'aquest acord al Parlament, al Departament d'Acció Climàtica, a l'Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya. Això, el conseller de Jordà, que hi havia una moratòria
tractava és d'una moratòria de les infraestructures d'incineració. La incineració, que és una part que tots tenim present per què cal, doncs l'explicaré una miqueta així per sobre. En tots els processos diguem, que posen l'accent en un tractament al màxim de net de les escombraries, doncs tenim molt clar sempre que hi ha aquelles tres R's de reduir, recuperar i reciclar. Nosaltres aquí a Sant Eulàlia som uns especialistes manifestos en reciclar. Som uns especialistes bastant grans en recuperar, suposo, espero, i si una cosa doncs, sempre ens estem intentant empènyer és en el que seria la reducció de materials que han d'anar a una planta incineradora. Perquè les plantes incineradores és on hi va tota la resta. Quan ja s'ha fet tot, quan a casa nostra comencem a fer la valoració dels residus i els separem ben separats, i en un moment que diem, ja què fa amb això? No sé què fer-ho, això que no sé què fer és el que llancem perquè ho creem. I quan es cremen aquests productes, doncs generen dioxines, generen una contaminació doncs, molt gran. Per tant, el conseller va ajudar, el que va dir actualment és el cost ambiental del tractament de residus per al govern, de la Generalitat, que les seves emissions de gasos o efecte hivernacle suposen fora del 6% de les emissions globals del país. I en el cas de les associades, concretament de la incineració, són del 1,4%. Vol dir que la incineració és una part reduïda i cada vegada hauríem de reduir més, perquè és el que genera problemes realment pel que fa a la gestió de les deixalles, doncs generen una cosa petita, que no arriba, és molt petita, en volum. Si comparem el volum de l'orgànic i comparem el volum amb el volum del que és la resta, doncs el volum és l'orgànic és molt gran i el de resta és molt petit, però la contaminació que genera aquest volum tan petit és molt gran. I per tant el que deia ella és que en funció d'aquesta idea de reducció el que ens cal és fer una moratòria de llocs on s'incineren. Per què? Perquè l'objectiu no és que s'incineri més, l'objectiu és que s'incineri menys. I amb aquesta moratòria el que es pretén és que la població se'ns obligui, perquè ha de ser així, a generar poca quantitat d'escombraries que han d'anar a una planta d'incineració. Això, que és el que realment va dir la consellera, doncs provoca que no sé, que els enginyers doncs, ho aplaudeixin llargament i diguin que és una gran proposta, que els ambients també d'associacionisme militant ecologista també ho aplaudeixin perquè és una bona iniciativa i per tant ens sembla que sí, que aquest Ajuntament s'ha de demostrar tot el suport i voluntat de complir el pacte verd, sí senyor, però el que no creiem que és oportú és que mostri el rebuig a una moratòria de les infraestructures d'incineració de residus, quan justament des de la nostra posició i esperem que des de tot l'Ajuntament, doncs l'emergència climàtica demana que fem passes fermes en la consolidació d'aquesta manera d'actuar que generi poc residu i que per tant no cal que hi hagi gaires cada menys centres d'incineració. I per tant, nosaltres votarem que no en aquesta moció. Gràcies, senyor Alberto. Bueno, nosotros vamos a votar a favor, que creemos que hay que poner en práctica el Pacto Verde Europeo y esa moción pues está bien presentada. Vamos a votar a favor.
aquests elements existeixen i han de ser perquè hi ha un tipus de residu que és resta, que existeix i que per tant hem de tractar. I de moment les incineradores és una de les grans opcions. El problema és aquest. El problema és que seguim tolerant que hi hagi municipis que facin un 60% de resta. I seguim tolerant des del consorci que la màxima inversió en diner públic siguin contenidors i camions de càrrega lateral per donar servei a municipis que segueixen generant, i ho poso d'una manera superoptimista, un 40% ben classificat i un 60% de resta. És aquest 60% el que ens fa la cosa. No és. Evidentment, noves plantes d'incineració no calen. El que hem de fer és reduir això. Això a nosaltres ens va molt gran, perquè estem parlant de consorcis, estem parlant de Generalitat, però el que demanem és esforços. Al final, la resta s'ha de cremar o s'ha de portar un abocador. No hi ha un plan B. Nosaltres estem totalment d'acord, eh? Però el que passa és que no tenim la resta del problema. En una Catalunya que segueix generant 60% del seu residu, un model resta, podeu discutir què fem, però aquesta cosa ho estem fent malament. I estem d'acord, però al fons creiem que hauria de ser mal. Perdó, si fa la pena més entès. Sí, sí, no, no se podia voler les noves, però fer no. Deixi'm perquè quedi clar, no? Una moratòria de 2 anys per les infraestructures d'incineració de residus és una mesura que implicarà no obrir noves incineradores. O sigui, fer una moratòria no vol dir pas fer-ne més, vol dir justament no fer-ne més. Implicarà no obrir noves incineradores com la que es planteja fer, per exemple, a Cercs, o com la que es plantejava fer a Junyent, o com la que es plantejava fer a Morella. Bé, la consellera diu, no es faran aquestes incineradores, perquè no ha de caldre que existeixin. Aquest punt, a veure, que responia a una moció d'entrada de la CUP d'acord i que es va aprovar amb aquest punt, aquesta visió de no obrir més incineradores i que la consellera va dir, doncs no n'obrirem més, farem una moratòria, aturarem les que s'estan fent i no n'obrirem més de noves. Doncs això és tendent a no cremar més residus. O sigui, m'ha semblat que ho havies entès al revés. I que el que estic dient jo és que no estem d'acord perquè justament la moratòria aquesta, a la qual la moció en contra d'aquesta moratòria que la consellera proclama, doncs farà que, bueno, si el president no fos la consellera, clar, que el consellera, per tant, la moratòria no. Que s'efectuarà. No es faran més d'aquesta... No hi haurà més centrals que cremin residus ni a Juneda, ni a Cercs, ni a Morell. Això és així, perquè ho diu la consellera. Ara, si no és el que fem, és una moció. Diu, no, la consellera s'equivoca fent aquesta moratòria. El que estem dient és, no, volem que hi hagi una incineradora de Cercs, una incineradora de Juneda i una incineradora de Morell. Això, que té dir, perquè és que si no, no ens entenem. Jo el que estic dient és que estem d'acord amb la moratòria. La moció diu no estem d'acord amb la moratòria. I vosaltres esteu a punt de votar que no esteu d'acord amb la moratòria. Si no esteu d'acord amb la moratòria, doncs esteu d'acord amb que es faci un incinerador de Cercs, una Juneda i una Morell. I faig l'incís que això, només per informació en el Parlament, qui va votar en contra d'aquesta moratòria? Doncs va votar en contra, que ara no és lògic, i el PP. No passa res, no passa res. La moratòria tirarà endavant i nosaltres com a Ajuntament, si voteu doncs que no esteu d'acord amb aquesta moratòria, doncs no sortirà com un Ajuntament que està d'acord amb aquestes plans incineradors. I llavors vindrà algú i dirà, i per què no la feu aquí a Santa Eulàlia amb la plans incineradors? Això sembla per mi. Ho dic una mica calmadament perquè és que si no, sembla que no s'ho havien fet. Hi ha una part que s'ha de cremar. Aquesta crema d'aquests residus no pot
s'elimina, ja no s'ha d'acumular. Si no, si s'han de construir noves incineradores, és perquè fan falta. Malgrat que es facin esforços per reduir tots aquests residus, fan falta. La població cada any creix, els residus també creixen, malgrat que es gestionin, malgrat que s'apliquin totes les receptes de l'economia circular impulsades per la Unió Europea, els residus creixen. És evident que s'han de fer polítiques per reduir aquells residus que, si no es gestionen bé, van a la resta i es cremen, perquè no estan ben gestionats. Això, evidentment, s'ha de fer i s'ha de donar. Som un clar exemple de com hem estat capaços de donar-li la volta a aquesta gestió de residus. I amb el sistema que estem implementant ara, encara hem de tenir més. Però resta sempre crema. I crema sempre s'ha de fer. De fet, la Unió Europea ha costat per això. Per què? Perquè l'alternativa és conforar i enterrar-ho a terra. Pensem que aquestes paraules venen influïdes no tant per la voluntat del govern, que està clara, amb el fet que hi hagi un departament específic que s'encarrega de gestionar tota l'agenda 2030 en les polítiques de la Unió Europea. De fet, una de les persones que dirigeix això és algú que vosaltres coneixeu molt bé i amb el qual, si haguéssiu tingut més suport, doncs el tindríem present aquí. Però què vull dir amb això? El que vull dir és que pensem que som influït per la negociació dels pressupostos que hi ha hagut. Amb aquesta línia, buscar el suport de la CUP, doncs, s'han anat dient i s'han volgut més coses, que al final no ha fet falta perquè la CUP no ha votat a favor i s'ha pactat d'una altra manera. D'acord? Però què vull dir amb això? Que a vegades la CUP demana, però després ens sorprèn amb mesures com aquesta. No volem més incineració, d'acord, però llavors on gestionem? No, tampoc volem abocadors. No voldríem pensar que aquesta moratòria comportarà que aquests residus aniran a l'Aragó o que aquests residus que s'haurien de cremar en aquestes incineradores del territori que els generen es traslladen a un altre lloc. Perquè això és la política del NIMBY, que tots sabem el que és i del qual hem de combatre. Tots volem de tot, tots volem que gestem tot, que ningú vol a casa seva o al seu pati o al seu poble aquestes infraestructures. Si s'han de fer, perquè són necessàries, algú les ha de tenir. I el territori també s'ha de fer corresponsable. O és que en aquests territoris on no hi ha incineradora no es genera resta. O és que aquesta resta no s'ha de traslladar a altres espais amb el que això suposa, perquè això també té un impacte en la contaminació. Traslladar els residus d'un lloc a l'altre. Vull dir, quan traslladem residus a Mataró o quan fem a un altre espai perquè s'incineri, això també s'ha de tenir. L'aposta de la Unió Europea és reciclar, reutilitzar al màxim. L'economia circular és això, però evidentment hi haurà una part que es pot optar o per enterrar-la, com s'ha fet fins ara, amb el que això comporta. Quants abocadors, després de molts anys d'ús, s'han hagut de reutilitzar amb el cost que això comporta i amb el problema mediambiental que això comporta de filtracions, per al medi ambient i per les afectacions de la persona, i al final s'han acabat cremant en aquest residu, perquè l'alternativa és que per això són plantes de valorització energètica. No només es crema, també s'utilitza el que produeix per fer altra sèrie de coses. I per això aquesta moció el que buscava és posar negre sobre blanc que el compromís és aquest, que complim amb el pacte. Em greu perquè estic segur que, a més, demostrar que hi ha un departament específic que s'encarrega del compliment de l'agenda 2030 vol dir això, que estàs d'acord. Per tant, lamento que perquè aquí s'esmenti això no pugueu votar a favor. Altres comissions, si em deixeu.
58 milions per la recollida selectiva d'alta qualitat, i això, tinguem-ho clar com s'ha de fer, que és possible l'any que ve, si estem parlant de recollida selectiva d'alta qualitat, doncs és possible que tinguem ajuts també, perquè la nostra és una recollida de qualitat, hi haurà 37 milions més per infraestructures de residus. És a dir, això vol dir, vull dir que no es tracta de no fer de fer unes infraestructures que, segons el punt de vista, en aquest cas del govern, no hi ha transaccions excessivament, però que van en, aquesta, en, aquesta, en aquest sentit de reduir els residus. I per això penso que apreciem molt el que diu el company. Passaríem al segon punt, que és el 3 o 3 sobre 10 grups. No tenim cap a fer el 3.
Va, en aquesta reunió es va expressar i es va comentar quan teníem previst mirar el pas semafòric. També ens va manifestar que ara mateix no el teníem previst ni sobre la taula. També els vam comentar i els vam fer arribar que ara venia un ple que s'havia aprovat la moció per majoria absoluta que tots els partits estaven a favor de que es fes aquest pla semafòric. I llavors a dir, ostres, doncs, parlem-ne fins a arribar a la, diguéssim, el que és la moció, perquè tinguem constància, i llavors ja posarem en contacte i veurem les previsions de si es pot fer, pot fer, per tornar fent, per tornar-nos a trobar una altra reunió i que ens podran dir un afirmatiu sí o un no, però ja ens tindran en motiu de cosa. I llavors estem en aquest impàs, se les va enviar la moció i ara estem esperant a fer una propera reunió sobre els escenaris dels dos primers mesos de l'any. Llavors, comenten sobre l'actuació del carrer Ponent, l'actuació que s'ha fet i per què, i com s'ha fet. Bé, l'actuació del carrer Ponent és una d'aquestes actuacions que està dins de totes aquestes millores que es feien a la via pública i en base i en partejats, que està dins del paquet aquest de 200 milions que es fet aquest any, i l'actuació és que en el carrer Ponent teníem un problema d'accessibilitat, els carrers tenien una sèrie de dades que ens estaven afectant els serveis, i a més havien aixecat les voreres, amb la prioritat que la gent a l'hora de la mobilitat estaven molt limitats, fins al punt que hi havia que et podies caure, et podies fer mal, però el punt d'inflació més fort, a més era el tema dels serveis, perquè justament per la vorera, diguéssim, de la banda dreta, passen molts serveis per sota la vorera, i hi havia moltes afectacions. Per exemple,
consultant amb els diferents veïns, cap dels veïns sabia d'aquesta actuació. Aquesta actuació es va fer perquè algú la va decidir, cosa que tampoc entenc, però si consultés amb els veïns, no. Hem decidit que els arrencarem, els tallarem els arbres. Tota la vegetació que tenim aquí la treurem, i jo entenc que en aquest cas concret, en aquesta actuació, hauria sigut important comptar amb el suport dels veïns, per veure si els veïns estaven d'acord a perdre aquests arbres, per veure si els veïns estaven d'acord amb l'alternativa que se'ls ha donat ara, que és no, de moment no tenir arbres. Puc entendre això dels serveis, però crec que segurament hi havia altres alternatives que talar arbres tan grans, amb tants anys, amb la funció que feien, amb el context d'emergència climàtica. Que estem, sobretot per aquest ajuntament, va mostrar una sensibilitat especial per protegir arbres com són els arbres de la... Aquí és el que ens vau explicar al costat de l'escola de Santa Eulàlia, en el qual fins i tot en el seu moment es va indicar que vau fer actuacions per protegir les arrels de que la mainada amb la pinxa que s'està molt... Jo no m'entenc això, francament. No entenc que l'única solució hagi sigut agafar la motosserra i tallar de 5 arbres. Hi ha alguna alternativa de reposar aquests arbres? Per el que heu explicat, de moment no sé si es contempla la qüestió de tornar a instal·lar. Clar, si es torna a instal·lar, entenc que el problema serà el mateix. Perquè com ara hi ha arrels, si aquestes arbres ara arbres tornaran al més aviat. Hi ha alguna alternativa de, si en aquest espai es considera que els arbres no són la solució, plantar més arbres en un altre lloc del municipi? Podríem dir per compensar d'alguna manera, perquè no sabem el pla de forestació o d'alguna cosa per part de l'Ajuntament. Estem de preocupats molt això, no? I sobretot parlant amb els veïns del municipi, que la majoria ens van dir ningú ens va explicar res, ningú ens va dir res, ens han trobat un dia que s'ha decidit callar els arbres, i clar, això, no sé, jo conec un punt, és una actuació correcta, no? Sobretot quan poseu en valor la participació ciutadana, i tal punt que tireu al davant no, que la participació sigui molt baixa. Vull dir, en aquest context no pregunteu als veïns, mira, l'actuació tècnica que tenim és que us sembla bé, no sé, podria haver estat interessant preguntar-ho. Potser no hauríem tingut una problema. Val, amb el tema de la reunió, el camí, com hem fet les reunions que tenien tota la documentació de tot el que s'havia aprovat en el Parlament i n'estava en coneixement. El tema de la moció, la distància que tinc jo és que s'ha enviat, ja revisarem segons que sigui un altre grup, però nosaltres s'ha enviat des de la secretaria i l'han de tindre. O sigui, desconeixem i des d'aquí que no el motiu, però nosaltres des de la secretaria s'ha fet. I a més que en el reunió tenim coneixença de tots, eh? Per a més que s'havia fet, que s'havia passat al Parlament, el que tot i així ens deien que ells no tenien la previsió de posar un semàfor enviat perquè no ho veiem en el prioritari en aquest moment. I nosaltres sí que entra la manifestació, i la moció, doncs per fer més força i més pressió, no? Que també la veritat és que ens va anar bé per trobar la majoria de la gent. Amb el tema de l'actuació es va fer una carta a tots els veïns, dient que s'arreglaven les oleres. A nivell tècnic, l'actuació que s'ha determinat que era la millor per fer és aquesta. A més a més, tenint en compte que les espècies dels arbres són arbres, diguéssim, vegetarians, són espècies protegides, que creixen, que poden créixer en poc temps, i un d'aquests problemes que tenen aquesta espècie d'arbres és que quan es fan les podes anualment, el que fan llavors és creixen per baix i ens acaben rebentant les oleres. Sí que és veritat que hi ha altres espècies d'arbres que no tenen aquesta, diguéssim, aquesta força com per rebentar les oleres, però clar, en el moment de fer, diguéssim, el que és desenvolupar el registre d'aquella zona, doncs es va optar per aquests arbres. També s'ha de dir que a nivell de, ara mateix, en normatives actuals, els arbres per entrades de voleres no podrien ser-hi, tal com estan. Llavors, nosaltres el que hem fet és una actuació per millorar la mobilitat. En el cas que es poguessin plantar arbres, com ja t'he dit, hi ha totes les arbres i tots els serveis a sota, que no hi podem,
si sortia un canal que val 1.000 euros i podíem posar un altre que valia 50, hem prioritzat el que ha votat la gent i el que està, el que sortirà. El que, o sigui, el que ha votat la gent és el que es fa. Sí, que no hi ha canvi de material, senyor Ben. No. Ah, perdó, no, perquè entès que hi havia un canvi de material, no, per això s'incrementava el cost. No, justament el que dius és que passarem pel que a nivell de que s'ha presentat el projecte és el que s'ha agafat, però que no veiem canvis de materials, o sigui, perquè al final el que feia és una afectació del projecte. Si jo voto, no sé, com un cotxe de 3 rodes, que és molt gran, i vos no en tipus una 4 o una franja, doncs no m'encaixa, llavors és... Hem preservat el que és el projecte. Va, d'acord. Va, però bé, anem al temps. Va, sí, ara. Sols són dos trets, eh? Un és que has d'haver escoltat el que deies atentament sobre la reunió amb el Isidre avui, i especialment després que fem aquest tema per demà dos abans, i ja que 5 anys en pot, està clar que la postura de la Generalitat és que això no ho faran. De fet, no ens estranya, les informacions que tenim en aquest pressupost no s'inclou, però és que és més, les informacions que tenim de les reunions que s'han fet amb la conselleria sobre aquest tema és precisament que en diverses ocasions ja ho han traslladat quina és la postura de la Generalitat, és no fer això. Per tant, així es mostra que no volen assumir, per això no està contemplat en el pressupost que creiem que s'ha aprovat, i que ja us donen, en més d'una vegada, l'alternativa és que us han autoritzat a fer-ho, com nosaltres venim defensant i venim explicant, i us van dir que si trobava el finançament, com fessin, que no hi havia cap problema, que no era una autoritat de la Generalitat fer-ho, perquè si no, no haurien intervenit. Això és el que ens diuen els nostres responsables, que igual que actual tarda es reuneixen i van allà i parlen, perquè, com hem dit moltes vegades, nosaltres defensem aquest problema de mobilitat i de seguretat de Sant Daurenet per diferents línies, a través del tren, des de l'oposició, a la Diputació, aconseguint recursos i tot el necessari, però també a la Generalitat, no? I com ja hem dit moltes vegades, és a dir, hem aconseguit l'autorització, per tant, això es podria resoldre des de fa ja 6 anys, com ja ho saben, hem aconseguit diners perquè es faci, no una vegada, sinó dues, per tant, el crec que, sisplau, abandoneu aquesta via que no porta enlloc, solucioneu aquest problema d'una vegada per totes, ja teniu diners, ja teniu les eines per poder-ho fer, perquè teniu l'autorització i ja veieu que cada vegada que ho reuniu amb la Generalitat us diuen que no, que no ho faran, que no ho faran. Per molt que us digui un conseller que us podrem dir la resposta és que no. I la prova gràfica d'això és que en el pressupost d'enguany no vindrà. Per tant, és un altre any que haurem d'esperar, perquè si no està recollit en el pressupost de la Generalitat, no es farà. Potser, com a molt i amb sort, podrem intentar que ho tornin a posar, com vam fer el 2017, en aquell espai de la Carta de Reis, per dir-ho així, que se'l vam aconseguir en el seu moment, abans d'aconseguir tot el que hem fet, que és l'autorització i els recursos, són de dues coses, però aquest problema en falta ja hauria d'estar solucionat. El crec és que abandoneu aquesta via de negociació, que és una via morta, i solucioneu aquest problema de mobilitat. Aquest és un, i l'altre. Home, nosaltres, el crec, si us plau, si ens podeu fer aquesta notificació que dieu que vau enviar als veïns, perquè, molt bé has explicat, no es va dir que es va anar a les arbres. Clar, quin sentit té, quan ja s'ha fet l'actuació, dir, heu tallat les arbres? No us hem preguntat. Amb els veïns que nosaltres hem pogut parlar, hi ha hagut el consens que segurament, si s'hagués proposat fins i tot la proposta de fer passar els serveis per via aèria i no tallar els arbres, s'hauria acceptat. Perquè hi ha una oposició molt gran en el tema de tallar els arbres. Com molt bé has dit, en aquesta notificació que jo no he vist i que quan ens la passi ho mirarem, no deia que estava fent això. Segurament, si s'hagués dit que estaven a tallar els arbres, algú s'hauria posicionat a l'entorn. Quin és el problema? Que ara mateix la gent diu que aquests serveis queixar-se que han passat, els arbres no hi són i no tornaran. Per tant, no sé, jo el crec és que en futures actuacions s'informi bé, perquè si algú vol poder-se queixar, que tingui l'oportunitat, perquè no serveix de requeixar-se quan ja està bé. No podreu tornar a recordar els arbres, almenys aquests no. I com he explicat al principi, són arbres que portaven molts anys, entre 15 i 20 anys, i francament, en plena emergència climàtica, jo crec que segurament molts veïns haurien acceptat que els subministraments o la fibra passessin per via aèria.
sí. Si algo lo podré comentar.